Amics, amigues, bona nit. Benvinguts a una nova edició de La Cafetera. Avui un anàlisi profund del que ha sigut les eleccions europees i algun que hi ha altre tema que tocarem també de Gandia i de la seva comarca. Passem ja a conèixer els nostres convidats en el dia d'avui. Començant per la meva escàrrea, a la dreta de les seues cases, Joan Antoni Reina, en bloc Compromís. Bona nit i vaja per davant. Enhorabona, no?, per els resultats que han obtès si a ha Gandia, per almenys, o a la comarca. Eh, molt a gust, com sempre, d'estar ací eh, moltes gràcies i res i es presenta un programa molt interessant A veure si és de veres i, i continuem coneguent els nostres comitats del Raül Rosselló UGT, bona nit, benvingut Molt bona nit, encantat d'estar aquí Vostè ací. és un poc més crític, no?, en els resultats del seu partit Bé, jo vull ser crític en tots. Crec que la democràcia necessita lectures crítiques en moments tan delicats com el que estem i crec que tota autocompliance està fora de lloc quan n'hi ha tanta gent passant-ho malament. Correcte, correcte. Don Guillermo Barber, Partit Popular, bona nit, com estàs? Bona nit, eh, moltes gràcies per convidar-me a estar entre tots Vostè, vosaltres. Vostè, en la mateixa nit electoral, també va ser prou crític en els resultats, que no van ser tan ruins com es diuen, però que tampoc van ser bons. Bé, bueno, crític tampoc, però sempre jo pensé que n'hi ha que tindre els peus en terra i des de la, la ment gelada o la ment fresca intentar analitzar i el buscar sobretot el per què i el per què no. Eh, però bé, bueno, sí, des de l'ho, pues, avui crec que en aquest programa tindrem temps entre tots per a, per a poder debatir i, i comentar pues, els diferents punts de vista dels diferents partits. Perfecte. Don Ramon Casas, expresident de ZDINS. Bona nit, com estàs? Hola, bona nit. S'ha acabat bona el bipartidisme, aparentment. Bé, bueno, jo crec que és una lectura molt, molt precipitada de dir ja que s'ha acabat el, el bipartidisme, però sí que és interessant l'entrada en força de, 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 de partits de, que no, ningú comptava en ells, com, després parlarem eh, més, amb més tranquil·litat, i, i bé, bueno, pues els resultats són els que ha triat la, la ciutadania, que, que mai s'enganya a pesar de, de, de que altres tinguin opinions diferents. Però ja diuen que la ciutadania és soberana. Don Alberto Pina, bona nit, com estàs? Bona nit i és un autèntic plaer estar amb tots vosaltres com sempre. Avui des de la isla de Malta encantat de poder comentar el que ha passat. Jo sóc una de les persones que està feliç per la votació del diumenge perquè quan el poble s'enfada un poquet les coses es comencen a anar millor. Bueno, pues dir-ho, això és es de tort de començar ja aquesta tertúlia, aquest debat, perquè en aquest cas, senyor Barber, el Partit Popular, n'hi ha que recordar-ho, ha guanyat en tots els barris, eh, en un descens important de vots, però ha guanyat en tots els barris. Eh, això pense que és una lectura per al seu partit positiva. Sí, efectivamente. Yo no, por un lado yo he demostrar mi, mi satisfacción con los resultados obtenidos, porque efectivamente el Partido Popular ha ganado en la práctica totalidad de colegios electorales eh, eh, de Gandía, eh, ha ganado las elecciones en la Comunidad Valenciana, en la provincia y en España y, y en Europa. Eh, pero yo creo que los ciudadanos, como se comentaba antes, pues nos han dado eh, un toque de atención, es decir, han dicho: eh, nosotros estamos aquí. Y, y, y yo creo que esto se, los resultados desde el punto de vista del Partido Popular yo los analizaría bajo dos prismas en primer lugar y es algo indiscutible es que el Partido Popular mayoritariamente los ciudadanos han vuelto a confiar en el Partido Popular algo que no ha pasado en, en otros países de, de la Unión Europea donde el partido que está gobernando pues ha sufrido derrotas electorales en las elecciones europeas eh, ese es un, uno de los prismas eh, sobre los que yo analizo eh, los resultados electorales del pasado domingo. Y otro, que ha habido una gran disminución en, en los dos partidos mayoritarios. Partido, sobre todo en el Partido Popular, que es el que yo eh, represento, hemos tenido una disminución importante de votos. Y no querer eh, ver eso es eh, querer mirar hacia otro lado. Y podemos hablar de muchísimas cosas que, desde luego, a mí me satisfacen. Y son eh, un suelo o un punto de partida muy importante, que es que eh, en la ciudad de Gandía pues continuamos teniendo, estando a 13 puntos del, del, del Partido Socialista, que ha tenido pues, un, una debacle también importante, eh, que entre sumando los votos de compromiso eh, izquierda, y si no me equivoco, y, y el Partido Socialista no, eh, no le quitan eh, la mayoría de votos al partido popular es decir el partido popular sigue siendo en la ciudad de gandía la fuerza más votada ahora bien hay que estar atentos a lo que ha dicho la gente hemos tenido una gran disminución Mucho de, de mucha gente de las que ha, había confiado en las anteriores europeas eh, en el partido popular de gandía eh, pues, eh, pues se ha quedado en casa o, o pues puede que haya dirigido su voto a otra formación. Por lo tanto, yo pienso que es momento de, de, de ver, ver dónde hemos fallado internamente, los part sobre todo el, mi partido, el Partido Popular, donde hemos hecho un trabajo incansable, donde la participación en la ciudad de Gandía ha sido eh, muy alta, al mismo, prácticamente al mismo nivel que en el año 2009, donde en el año 2009 no estábamos en una... Empezaba esto de la crisis, nosotros decíamos ya en el 2007, pero bueno, los ciudadanos como que no lo teníamos muy asumido y donde hubo una participación de un 50 y pico por cien que, que ha sido la misma que la ciudad de Gandía. Por lo tanto, Gandía, pues bueno, hemos obtenido a nivel de partido eh, porcentajes eh, por encima de la media nacional. eh de votos al Partido Popular por encima de la media autonómica, por encima de la media provincial y por encima de la media comarcal, algo que como partido eh de Gandía pues nos satisface. En este cas señor Reina, el que ha dit el señor Barber eh és de veres, el Partido Popular na tret 9106 eh vots per els 8214 que sumen el PSOE i vostès. Eh això Eh, és extrapolable a unes eh, eleccions municipals? Em sembla que, que podem extrapolar tot el que vulguem, però són coses totalment diferents. No? El, el que sí que és cert és que, eh, veient-ho així, lògicament pues, sembla que, que, que el PP eh, té una intencionalitat clara, que és la de remarcar que, que és possible perpetuar-se una altra legislatura en, el, en, en la la majoria absoluta, no? el que sí que és cert i no podem estar secs i no podem mirar-ho tan esbiaixadament és el fet que hi rompen altres formacions amb una força considerable que tot i que no és extrapolable a unes eleccions locals sembla que van a tindre una representació no? i per tant ja veiem dos, dos blocs clarament, eh, clarament en dinàmiques diferents per un l'oficialista no? o, el, o el que ha tingut responsabilitats de govern com és el PP i el PSOE que, que els dos acumulen una forta de vallada, i per altra part veiem forces emergents, forces podem dir-ho d'encasellar-les de, de, de en, en, en l'esquerra, eh, que són les que han protagonitzat eh, la crítica a, a tot el tema de retalls, a tot el tema de la corrupció, a tots els temes de sensibilització amb aspectes socials, que estan creixent emergentment. No? Jo no vaig a ser el que, el que ho diga, però sembla que hi ha un, una dinàmica a l'alça en en les forces progressistes d'esquerra que fins i tot eh, no seria gens descabellat pensar que van a, a suposar una majoria, no sé si eh, en Gandia perquè com dic no no podem fer eixe lliure exercici d'extrapolació, però sí que sembla que les dinàmiques són comuns tant en tots els àmbits, tant a nivell eh, fins i tot provincial, autonòmic com com estatal, no? Per tant, això per, una primera vegada, però de totes formes sí que m'agradaria sí que m'agradaria introduir un, un aspecte essencial, no? que estem analitzant unes europees en, clau, en clau local, no? quan del que es tractava és d'analitzar no? com, com això va afectar a, a, les polítiques que es prenguen allà, que sabem que estan sent molt perjudicials pel pes dels, de, de, així, del centre dreta, no? encapçalat per, per la gran Alemanya no? i la seva canciller, la, la senyora Merkel. No? Eh, van haver canvis, està parlant-se de, de noves polítiques eh, d'impuls, d'estímul a l'economia. Anem a seguir amb el que, amb el que nosaltres hem tillat d'austericidi. No? Sembla que el debat seria així i això casa un poc amb, lamentablement, amb, amb la visió no, que, que es tenia eh, de la ciutadania, que tenia, que tenia millor dit, el, el, el senyor Torró, quan afirmava que no creia en Europa. No? I tot ho arrossega, tota l'anàlisi la fa en funció del seu partit, la fa en funció de les seves possibilitats de revalidar eh, una futura majoria absoluta en termes locals. I crec que, que està molt bé aquesta anàlisi, però crec que ara mateix el que li preocupa a la ciutadania és què va passar en les polítiques d'Europa, com anem a influir allà per a que això canvie i que necessitem estímuls, polítiques d'estímuls, polítiques de creixement, polítiques de, de generació d'ocupació. Dit això, senyor eh, Rosselló, el eh, senyor Reina ha parlat de les forces emergents, eh, vostè considera i tornem a, a l'àmbit local, que quedaran en bufa de pato quan apleguen les municipals? o continuaran tinguent aquesta força que han demostrat ara? Això és difícil de dir en este moment. Jo, efectivament, la primera qüestió que volia apuntar és que acabem de votar en unes europees i, evidentment, eh, el, el, el votant eh, vota per molts estímuls, eh, l'europeu, per també la política eh, en, en Espanya, també la política autonòmica. Crec, sincerament, que no tant, en clau eh, local. Per tant, la dinàmica de les, de les, locals no és matemàtica. Eh, jo sí que voldria fer una, una primera valoració eh, sobre el resultat de les, de les, eleccions. Eh, en la línia que ha expressat públicament el meu sindicat, la, la UGT, perquè nosaltres el que, el que vegem és que eh, en les urnes ha hagut una derrota d'una concepció de la, de la política d'estar a, a expenses dels mercats, eh, implantant polítiques contra la ciutadania, retalls brutals eh, en, en l'economia, retalls en, en, el, en els sistemes públics, retalls en l'ajuda als desempleats, retalls en tot, Eh, això és el que ha sigut derrotat en les urnes. Una concepció de que eh, els gestors de la política no li deuen res a, eh, al, al, que, al que és el depositari de, de, la, de la soberania, el ciutadà en el seu vot. Els xecs en blanc s'han acabat en la política. Per tant, iniciem una nova una nova època, una nova era en què els ciutadans van a exigir als seus governants que es comporten eh, d'acord en allò que prèviament hagin expressat, els compromisos que hagin, que hagin expressat. Els xecs en blanc s'han acabat. Eh, jo crec que això és el que va eh, precipitar eh, la derrota o l'ascens del, del Partit Popular en el, en el 2011, en el, el govern d'Espanya de, i, i, i el que estem veient ara és que efectivament ha defraudat les expectatives de, de molta gent i això és el que, el que s'ha vist. En clau local, eh, efectivament, el, eh, ha hagut una, una derrota una derrota de... Eh, aquesta perspectiva de, de la política de desconnexió. Eh, el, el concepte guanyar, El concepto guañaro. que ha expressat Guillermo Barber ara mateix, eh, la ciutadania ja no l'accepta tal com eh, venia produint-se en, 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 en etapes anteriors. En aquesta etapa es necessita diàleg entre les forces polítiques, consensos, capacitat d'aglutinar eh, eh, tendències. En aquest moment, el partit que més eh, s'hauria de preocupar, perquè està absolutament aïllat, és el Partit Popular, en una capacitat de diàleg pràcticament nul·la. Els seus governs si per una cosa es caracteritzen, és per un eh, eh, govern que no té en compte aquell ciutadà que no ha depositat eh, en, en la urna papereta PP. I crec que això la gent li està dient que no és possible, que es necessita, que no és possible que eh, es prenguin certes decisions de calat, de molt de calat, des de la unilateralitat. Això ja no va poder fer ni el PP ni ningú. En este cas, senyor Pina, ¿vostè considera que eixe fracàs que ha tingut en les urnes el Partit Socialista de Gandia ha sigut el detonant de la, de la dimissió del senyor Orengo, encara que ja venia anunciant-la fa algo de temps? Bueno, jo penso que aquestes eleccions el primer que han suposat és un toc d'atenció als dos grans partits, o sigui, sea, al Partit Popular i al Partit Socialista. Evidentment, el Partit Popular és el guanyador de les eleccions, però ha hagut molta gent del Partit Popular, molt de votant del Partit Popular, que s'ha quedat en casa i per això aquesta victòria del Partit Popular pues, és un poc eh, massa ajustada que ha fet pues, que el percentatge de vots del PP no siga el que ha tingut en anteriors eleccions. Però el que sí que és evident, perquè a més estem veient des de que s'han acabat les eleccions europees és que la derrota del Partit Socialista ha sigut exageradament contundent, tan exageradament contundent que pareix que estan tots abandonant el barco de manera precipitada dins del Partit Socialista. S'ha produït la dimissió de Rubalcaba com a secretari general del Partit Socialista i la de distintos dirigents eh, regionals i, i provincials del Partit Socialista, també en distintes comunitats autònomes. En el País Basc s'ha dimitit també el secretari de Socialistes eh, Pachi López i els secretaris eh, provincials també. És a dir, n'hi ha una autèntica fugida de dirigents del del Partit Socialista, que evidentment pues, tenen en, molta responsabilitat en el que ha passat, perquè porten moltíssims anys des del Partit Socialista mangonejant el Partit Socialista, i la ciutadania els ha dit que ja està bé, que no tenen ganes eh, d'estar eh, més temps en ells com a dirigents del Partit Socialista. I, a més, estem veient eh, altres coses que són importants. En la ciutat de Gandia, el senyor Orengó ha presentat la seva dimissió també com a secretari general, perquè ella entén pues, que, en definitiva, ha d'assumir responsabilitats. Però, xe, que, que curió ha presentat la seva dimissió com a secretari general del Partit Socialista, que és un càrrec gratuït, però no ha presentat ninguna dimissió de càrrecs d'estos que estiren diners a la cartera, que estiren diners a la canana. El senyor Orengo ha dit que ell eh, ja se li ha acabat la seua etapa en Gandia, però no se li ha acabat la seua etapa en València, que és d'on cobra i d'on estira diners a la cartera. Per tant, va seguir seguint diputat provincial, va seguir cobrant un sueldo milionari i va seguir mangoneixant en València. És a dir, un perdedor nato com el senyor Orengo i un senyor que ha arruïnat a la ciutat de Gandia de dimitir de lo que és gratis i seguir quedant-se per a ell lo que li prena i de quina manera la seva cartera. Jo pense que prendremos per tontos en la ciutat de Gandia o en la comunitat valenciana al Partit Socialista, jo crec que després de les europees no té dret a prendremos per idiotes, perquè escolte, lo que no pot ser és que dimitim de lo que no mos dona diners, però que seguim tirant-mos diners a la canana quan en definitiva lo que tenia que haver fet el senyor Orengo és anar-se'n a la seva casa, però, però definitivament i de tots els càrrecs que té des del Partit Socialista. Per tant, El Partido Socialista de Gandía seguís prenen per idiotes a Ciutadanos de Gandía, seguís prenen per tontos, porque seguís emplearse La muchaca ven planeta de sueldos multimillonarios y da yo no dimitis, no dimitis de Carrex que no les dona absolutamente ningún beneficio. Y a eso ni hay que decirle clarísimamente al señor Orengo, y aquí facha falta. Gandians no son tontos, no son idiotes. Volen que el señor Orengo se embacha definitivamente a casa, pero de Toches Carrex que te, sobre todo, es que cobra, porque ya esta vez, del cuento y de la mandanga de la política, en Dinés de Toches i de tots els valencians perquè això és el que no vol la ciutadania. Que càrrecs perdedors com és del Partit Socialista seguixen estant al front de ninguna institució i de ningú càrrec públic. Però en clau més local encara, jo el que diria és que n'hi ha diverses veritats absolutes. La primera és que el Partit Popular en Gandia ha guanyat d'una manera claríssima les eleccions europees i que a més la suma d'esboig dels dos partits que estan en l'oposició actualment en l'Ajuntament de Gandia, el Partit Socialista i el Bloc, són molt inferiors als que ha tret el Partit Popular per si a soles. Per tant, n'hi ha una victòria clara del govern del Partit Popular i una derrota clara del Partit Socialista i del Bloc Nacionalista Valencià compromís en Gandia, que els dos xuns no sumen els mateixos vots, sumen menys vots que el Partit Popular a la ciutat de Gandia. Per tant, el Partit Popular és clar vencedor a la ciutat de Gandia i el Partit Socialista i el Bloc Nacionalista Valencià són clars eh, perdedors a la ciutat de Gandia. I el que sí que n'hi ha que dir és que, evidentment, irrumpixen noves forces polítiques que canalitzen el descontent en la ciutat de Gandia i que canalitzen el descontent en l'estat espanyol. Però ixa força que canalitza el descontent no és el bloc nacionalista valencià Compromís, que està completament estancat en boig en la ciutat de Gandia i la seva líder i el seu exlíder, la senyora Lorena Milbaquis i Josep Miquel Moya, no il·lusionen ja des de fa molt de temps absolutament a ningú a la ciutat de Gandia. I quines són aquestes forces? Doncs pues són evidents, és a dir, és Esquerra Unida, és Podemos i és també l'UPID, que són els que canalitzen en certa mesura el descontent de, en l'estat espanyol i el descontent també, com no, a la comarca de la Safor i a la ciutat de Gandia. I la gran revelació d'aquestes eleccions evidentment és Podemos, que ningú s'esperava que tragués uns resultats bons i molt menys espectaculars com els que trau, que en definitiva pues, fa que, que pensar que la gent pues, es comença també a confiar en altres formacions polítiques per la desil·lusió que talvolta pot tindre en les actuals. En Gandia l'única forma que n'hi ha per a desbancar al Partit Popular, l'única forma que poden somniar és de l'esquerra del bloc nacionalista valencià i del Partit Socialista, és que hi ja haguera un quatripartito que sumant tot, tot absolutament tot, en la ciutat de Gandia, pues, si forces del tripartit pogueren desbancar al Partit Popular si els siguera bé la cosa. Per lo tant, en Gandia tindrem que seguir luchant per a que el Partit Popular torni a guanyar les eleccions en majoria absoluta i n'hi ha motius més que fundats per a pensar que això pot passar perquè l'alternativa no són forces moderades d'esquerra. L'alternativa és un tripartit en comunistes, nacionalistes, independentistes, socialistes, és a dir, un batiburrillo tan gran i tan immenso que al final faríem un desastre tan gran que acabarien d'afonar a la ciutat de Gandia. Jo estic content per el que va passar el diumenge, perquè va ser un toc d'atenció a les forces majoritàries, que falta també fea, el poble té dret a expressar-se i té dret a cabretxar-se en aquests moments de tantíssima dificultat, però estic absolutament il·lusionat perquè estic convençut que Gandia no permetirà mai un govern de comunistes, independentistes, nacionalistes, socialistes, un batiburrillo tan immenso de de pues de, d'este de, de tipus de locures de la política que al final mos afonarien completament a tots. Gandia Gandia té un gran líder en la figura d'Arturo Torró, líder del Partit Popular i guanyador claríssim de les eleccions en Gandia i per lo tant anem a seguir luchant totes les persones de trellat per a que en Gandia seguisquen les coses evidentment com estan, el govern seguisca governant i m'alegre moltíssim de la derrota sense paliatius i contundent en la ciutat de Gandia del Partit Socialista i sobretot també del bloc nacionalista valencià que està completament estancat i que, es de, de i que des de falla molt de temps no enganyen absolutament a ningú. Acabem el torn d'exposicions. En aquest cas, senyor Cases, vostè pensa que la gent de centre dreta s'ha quedat en casa, no ha votat, mentre que la gent d'Escares ha votat altres opcions que no siguenen els grans partits d'Escares? Bueno, yo es que eh, vamos a ver atribuirse eh, la lectura de las elecciones eh, europeas, que es lo que pues se ha hecho aquí un batiburrillo que yo ya realmente voy a tratar de responder a, a la pregunta, ¿no? Pero se ha hablado de todo, ¿no? Se extrapolan los resultados de, la, de las europeas con, con, con las con las locales, con las nacionales y, y, y hacer una lectura de que precisamente el electorado del PP es el que se ha quedado en casa o que han votado a determinados eh, partidos políticos emergentes o no. Eh, determinado grupo de población yo creo que es aventurar demasiado ¿no? eh, desde mi punto de vista lo que sí que está claro si nos ceñimos al, al tema de, de, de aquí de la, de la ciudad es de que eh, el partido popular ha ganado evidentemente es evidente el partido socialista ha bajado es evidente y que han habido unas fuerzas eh, nuevas que han aparecido y que han aparecido con una relativa fuerza ¿Eh? yo la, la lectura eh, esa lo que sí que está claro es el mensaje de que el partido popular a nivel nacional si nos pasamos a nivel nacional ha perdido un global de 2.600.000 millones mil votos que son muchos votos y el partido socialista pegado también un gran batacazo eh, lo único que pasa es que el partido popular hasta ahora sí que está encantado de conocerse a diferencia de por ejemplo el partido socialista que bueno estaremos de acuerdo o no en las formas que a lo mejor después nos da ocasión para hablar de ello y lo que que sí que está haciendo es una lectura y ha reconocido eh, públicamente que efectivamente han perdido las elecciones y que la ciudadanía pre quiere otra cosa. Y además de que la lectura que haga ese, el Partido Socialista sea así, es que es real porque ha habido una fuerza emergente que ya se le está um, demonizando, que es el, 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 la gran sorpresa eh, de, de Podemos, y, y, y bueno... Eh, parece ser que todo el mundo por un lado lo demonizan y por otro lado eh, quieren las fuerzas de izquierda quieren aproximarse de alguna manera a, a ellos. ¿no? Lo que sí se ha demostrado es que se pretende, la ciudadanía cree, otra manera de hacer política, otra manera de llegar a los ciudadanos y otra manera de recoger las inquietudes. Eh, en la, ciudad de, en la ciudad de Gandía, pues eh, al igual que en el resto de la, en la comunidad y, y en el resto del Estado, eh, yo considero que el Partido Popular, lo, lo ha apuntado ya Rosello, tiene un problema. Tiene un problema de que si no es con una mayoría absoluta, no va a gobernar en ningún sitio. Y es cierto que aquí ha, ha ganado unas elecciones, pero no es menos cierto que también se ha hecho una lectura sesgada de, aunque ahora lo ha apuntado el señor Pina, de eh, que los, los votos eh, conjuntos de Bloque más compromiso, aunque yo insisto en que las elecciones europeas no tienen nada que ver con las elecciones locales, a las que se vota más a la persona y conoces, hay, hay más proximidad, pero bueno, aceptando esas, esas reglas de juego, eh, está claro de que... Las fuerzas emergentes, si excluimos a UPD, que no sabe muy bien dónde pone el huevo, si lo pone a un lado o lo pone al otro, pero eh, exceptuando ese, ese partido que ha aparecido, que aquí no tiene líderes conocidos, que yo sepa, ni tiene una estructura, eh, a lo mismo que Podemos, o sea, Podemos eh, no se tiene una estructura, no sabemos quién representa a Podemos aquí, sí que sabemos a nivel nacional, para unas europeas, que es lo que se ha votado. Pero no es menos cierto que si se la, se la pone. Parece ser como izquierda pura, más incluso que eh, izquierda unida, nos olvidamos de que la suma de, ya digo que lo ha apuntado antes el señor Pina, la, la, la suma de una parte del PSOE, que lo, consider, lo sigo considerando lo de izquierdas, el Bloco Compromis, eh, izquierda unida, que ha obtenido unos buenos resultados por primera vez eh, desde hace mucho tiempo, y eh, Podemos, sí que suman una mayoría, que bueno. Que le podremos, eh, se le puede calificar a lo mejor desde, desde una derecha más, más radical, también que la hay, eh, de que si es una especie de frente popular, ¿no? que, que viene, el, que viene el, el coco. Pero bueno, es una realidad que los ciudadanos han decidido, de que, de, de que en las europeas han dado un toque de alerta a las grandes formaciones. Y las grandes formaciones tienen que hacer, ahora se tiene que plantear el Partido Popular, que a lo mejor los recortes, pues a lo mejor ha llegado a su fin y a lo mejor ha llegado una manera de reactivar. Pero eso de motivar al electorado porque es el que se ha quedado en casa, yo desde luego no lo tengo tan claro. ¿A dónde nos lleva que éramos si no a las europeas? Lo que sí es que está claro es que los líderes europeos sí que han dado respuesta, o sea, tanto en, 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 en Inglaterra o, como en, en Francia. Como en Italia que ha, que ha despuntado la, la, la izquierda, no hablar de Grecia, pero desde luego los, los, los partidos, o sea, los, las, las naciones fuertes, ¿no? Como son Inglaterra o como son Francia, sí que han dado un toque de atención y ha dicho: Europa no puede ir por ahí, Europa se tiene que acercar a los ciudadanos. Europa no sirve que simplemente la señora Merkel sea la que nos marque a todos las, las pautas a seguir con los recortes y más recortes. Y el Partido Popular tendrá que plantarse, que es lo que yo creo que en el fondo piden los ciudadanos. Sí, hagamos esfuerzos. Los estamos haciendo, los hemos hecho, pero creo que ya ha llegado el momento de decir basta. ¿A dónde nos puede llevar? Pues lo más seguro parece ser pues apunta por ahí las ideas, porque si trasladamos la, la, la acción, o sea, la, la representatividad local que se proyecta desde aquí a la representatividad eh, europea acabará en una gran coalición, que es la imagen y semejanza del sistema de gobierno que está, está actualmente en Alemania. Y a don nos llevarà les forces de està clar que no són suficients en el Parlament Europeu, algunes són simbòliques i aquí no es que ha sido el, yo que sé, el terremot, no, que efectivament l'ha creat i a la vista estan els resultats i les respostes dels diferents partits. Bé, pues eh Amitor de exposicions tenim que posar punt eh i apart després entrarem en el debat i esperem que siguin temps un peliu, més es que espera que isca més substància. Una pausa i tornem immediatament. <totipos> Tornem, tornem a tots vostès. Eh, ja hem vist el torn d'exposicions, ha sigut, pensa que interessant, perquè cada contertú li ha posat el seu punt de vista. Hem parlat pràcticament de tots els nivells. Ara, si es pareix, anem a centrar-nos un peliu més eh, en la nostra ciutat, en la nostra comarca. I vos demana, per favor, que siguem un peliu més breus, per així anar a parlar de més cosetes. I en aquest cas, senyor Reina, eh, la gent ha cregut en el discurs fàcil del senyor Pablo Iglesias per a que així en Gandia molta gent eh, li votara, és la desesperació, és el vot de la desesperació o el vot fàcil d'un que diu lo que si el que s'hi aplica al poder no pot fer ni harto de vino, com dirien en Sevilla? És que és, és el que realment ens sorprèn, no? Eh, veure que, que això és eh, com, com, com un esclat, no? Sense, sense cap precedent o, o, o que apareix espontàniament i, i no, no s'ha d'oblidar de que, de que la situació en aquest mes greu este, estan, estan pujant els índex d'exclusió de, social, els índex de pobresa, n'hi ha eh, molts xiquets i xiquetes amb, amb malnutrició eh, i això no està passant en altres països, està passant així a la ciutat, al costat nostre, no? Per tant, que aparega una figura en, en certa repercussió mediàtica, amb un discurs fresc, potent, amb, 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 un tarannà eh, intel·lectual i, i amb unes idees que està replegant la sensibilitat de la gent, a mi em sembla que, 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 que ha de tindre acceptació. És el mateix que portem dient a les Corts i amb el discurs també de, de Mònica Oltra, que molt s'han titllat de, de demagoga i de populista, però que està dient el que, el que la gent li diu que diga, no? això de l'austericidi, això de les salvem, rescatem persones i no bancs, eh, les persones primeres, és que és cert, no? I, i ens sorprenem que això hagi calat en la societat, a mi em sembla magnífic, no?, que apareguen eh, sensibilitats i amb una força per a poder realment canviar això, no? Estem parlant de que, de que necessitem aquestes forces compromeses amb aquests principis que siguen capaços, evidentment, que des de l'objectivitat, des del raciocini, no?, perquè també és cert que, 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 que n'hi ha propostes programàtiques un poc entelèquiques no? i un poc, eh, no sé, quimèriques, però, però bé, però sí que és cert que hem de fer alguna cosa, no? I per tant, el fet que apareixen blocs amb certa representació que puguen tindre persones dins de les institucions i que puguen fer polítiques, que puguen canviar constitucions, que puguem influenciar en Europa, que puguen canviar lleis electorals, canviar institucions de l'Estat, com reforma del Senat, reforma de les diputacions. A mi em sembla que, tot i que, i que hem passat de puntetes, però ahir també tenim una bona representació d'UPyD, a mi em sembla que, que, que és una molt bona notícia. El senyor Reina, el senyor Casas està parlant d'un discurs fresc. Jo vaig a ser un poc eh, no sé, més eh no sé si dir objectiu o subjectiu. Jo penso que és un discurs fàcil el que el fa el que fa el senyor de de Podemos inalcançable eh de totes totes les maneres que ubiquen mirar-lo si aplegar al poder. Bueno, eh vamos a ver. Jo creuo des de mi punt de vista de que eh Podemos con, su, con un líder carismático que, que, que... ha encontrado, un líder mediático, que es verdad, que eh, le ha ayudado mucho el salir en los medios de comunicación. Pero yo creo que ha conectado muy bien porque tiene, tiene un discurso en el que incluso eh, gente, que llega a la gente realmente. O sea, yo recuerdo que cuando salió eh, la eclosión del 15M, eh, el 80% de la población aceptaba... O se estaba de acuerdo con las. con las ideas que lanzaba. el cómo hacerlas. Es otra historia, ¿eh? pero con las ideas que se proponían desde desde aquellas concentraciones de aquellos grupos de trabajo de, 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 del 15M. Entonces ¿no? lo que ha sabido hacer eh, este este um, político este, o este partido que, que está de, de nueva creación ha sido llegar primero a, a, una, a una gente eh, con un nivel alto de preparación, porque se ha trabajado mucho las universidades, ha trabajado mucho la gente joven que ha nacido en un periodo democrático y que está viviendo ahora estas situaciones tan, tan complejas y que no las entienden porque bueno, no han venido de otros de otros sitios, han, han, sido, han sido criados con. con, con bueno pues con, con muchos medios, ¿no? Entonces ha, ha sabido llegar a esa a ese nivel de, de población. Y después, por otro lado, también a la gente más mayor también. Yo creo que la ha ilusionado, porque se ven en la, cuando salen algunos reportajes. que hay gente mayor también de, de, otra, de otras generaciones que también coinciden. Yo creo que es un discurso fresco. Que al fin y al cabo lo que recogen es lo que la, la, la ciudadanía le, le ha hecho llegar, y ahora, si de alguna forma ya se le lanza, como he dicho anteriormente, desde las partes de la izquierda eh, se le lanza ya la, la posibilidad de, que, de, que, de trabajar con ellos, pues bueno, a base de los programas, algunas cosas son irrealizables, y supongo que con, con programas podrán coincidir de alguna forma. Pero eh, yo creo que, que, que es bueno que, que la ciudadanía se exprese y que, sobre todo, esa parte que, que decían el no nos representan, pues ahora. Parece ser, si hacemos esa lectura desde ahí, la damos por válida, de que bueno ya tienen que representen y, y ahora está por ver. Porque, claro, es que no se le da ninguna opción. O sea, normalmente cuando llega uno a un sitio de poder, pues, se le dan los 100 días esos, ¿no? de, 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 de a ver cómo desarrollan. Y desde el primer día se le ha machacado. Vamos a ver lo que hacen. Tampoco es que sea la gran esperanza blanca, pero bueno, es una parte de la población que, que ha votado, 1.200.000 personas, y que hay que respetar. En este cas, senyor Pina, quasi 2.000 vots eh, s'han portat Podemos a Gandia, el que ha fet ja que dos partits li facin un, un guinyo de cara a les pròximes eleccions municipals. Sí, efectivament, a tret ja ho ha dit antes, un resultat molt bo. La formació de Podemos té un gran orador, or, com és Pablo Iglesias. Podemos, no ens equivoquem, és un producte televisiu, eh? o sigui, sea, no és un producte real de la ciutadania, és un producte pues, que les televisions que es dediquen, algunes televisions que es dediquen pues, a intentar traure al, al mercat alguna nova cosa en política, pues, han creat. El senyor Iglesias, si no haver eixit en totes les televisions dia i nit, pues, no haverà pogut traure els vots que ha tret Podemos. Per lo tant, és un producte televisiu i a més és un producte televisiu basat en la mentira perquè evidentment tot el que ha promès no té que complir absolutament res i a més ningú té que exigir-li que ho complisga perquè no podrà governar per no tindre vots suficients per tant la mentira la pot perpetuar tot el que vulgui i un poquet més pot estar parlant d'eixes mentires tot el temps que vulgui ha dit que Podemos per exemple diu el senyor Iglesias diu que vol que els espanyols mos jubilem a 60 Escolte i jo voldria que mos jubilarem a 55 perquè a 60 a 50 45, a 50 i així anem a jubilar jo, jo ja també. Però el problema no és el que nosaltres buigam o deixem de voler. L el problema és el que realment l'estat espanyol puga pagar. Per lo tant, és mentira que ens puguem jubilar a 60 perquè ni tan siquiera tenim garantissades les pensions si ens jubilem a 65 i per això tal volta pues, tenen que retrasar-se un poquet més les jubilacions per a que puguem cobrar-les. És a dir, el problema sempre és el mateix. És a dir, tu pots prometre el que vulguis i si després quan arribes al poder no pots pagar-ho, te tindràs que tirar para carrere pero con pablo iglesias no te que arriba más al poder pues no ni absolutamente ningún problema en lo que prometa pod prometer lo que buiga y el que sucrega crega pod votarlo tranquilamente que vota una mentira que más vola convertida en realidad pero será feliz votándolo, evidentemente ha tret molt de vot en la ciutat de Gandia, quasi 2.000 vots, però tampoc oblidem qui és el senyor Pablo Iglesias. Pablo Iglesias era un assessor d'Esquerra Unida que treballava i cobrava d'Esquerra Unida, per tant, és un convençut d'Esquerres, és un comunista clar i rotundo, però que, a més, comparteix vida, té una parella sentimental, la seva dona, per dir-ho d'alguna forma, que és diputada autonòmica d'Esquerra Unida per la Comunitat Autònoma de Madrid. És a dir, el senyor Iglesias i la seva parentela són simples Ya comunistas de Esquerra Unida que ahora han creado un altre partido que es Diu Podemos basate en una gran mentira que le han amplificado per mil en les televisiones y que por lo tanto se pues, ha logrado en candidar pues, a un público, pues no sé yo si están muy preparados o no, porque votar cosas que después no pueden ser deberes, pues no te trellat Pero bueno, bueno es que cada uno vote lo que crea conveniente y ya está. Pero no nos equivoquemos. Podemos no es más que una escisión entre cometes de Esquerra Unida, practiquen la mateixa ideología, pero esto es tenen més gràcia a l'hora de contar-la i per lo tant n'hi ha gent que els vota en independència dels que voten a Esquerra Unida, és a dir, n'hi ha un grup de persones desencantades que com Pablo Iglesias parla molt bé i enrolla molt bé a la gent, pues, per lo tant ha anat a votar-los i evidentment pues, bueno, són l'esperança de l'esquerra per dir-ho d'alguna forma, però jo el que plantejaria és que en certa medida eh, l'esquerra tradicional, Esquerra unida i en Gandia també el bloc nacionalista valencià pues, ja no tenen capacitat d'enganyar a molta més gent, és a dir, ha eixit un altre xarlatan barat De Fira, que es Pablo Iglesias, que es abmolve comen encandilar a la gente en ese aspecto de progre que te, en esa coleta tan guapeta que es dicha, ojalá mi misa mata demonio para poder moladichar también. En definitiva, un charlatán de Fira, cuando le amplifiques la mentira molt en las televisiones de ámbito nacional, pues es capaz de convencer a multísima gente. Pero todo es una mentira, es decir, prometer para no cumplir nunca lo que yo prometo, ¿qué más da? Queda lo mismo. Pero lo que sí que me quede yo y acabe es que eh, en Gandía. el bloc nacionalista valencià ja no convença ningú. Ells tenien que haver segut que replegaren l'enfado de la gent, però jo pense que la gent està tan enfadada un mes com ells eh, en la ciutat de Gandia. Perquè, per exemple, el senyor Reina no explicarà per què, per exemple, el bloc nacionalista valencià en Tavernes és la llista més votada i en Gandia torna a estancar-se en boig. És a dir, el bloc nacionalista valencià té un èxit important, per exemple, en la veïna població de Tavernes i un fracàs absolut en la ciutat de Gandia perquè se queden estancats en boig. I això és conseqüència de que tenien un pèsim líder com el senyor Moya i ara encara tenen una lideresa molt més pitjor que ja no enganya i no encandila absolutament a ningú com és doña Lorena Milbaques. I això és el que n'hi ha, és a dir, n'hi ha que reconèixer les coses com són. On troba un bon resultat n'hi ha que dir-ho, el bloc l'ha tret en tavernes, sense dubte, però en Gandia doña Lorena Milbaques està completament acabada. En aquest cas, no sé si vostè tindrà la mateixa lectura que vaig a fer jo, senyor Rosselló, el vot de Podemos crec que ha sigut arrapat a l'electorat, en aquest cas del PSOE i d'Esquerra Unida, mentre que no, no fem cas omís a les xifres d'UPyD, que ha 1.829 vots, que pensa que s'ha arrapat al Partit Popular. Parle a nivell local. Jo no estic segur de de que aquesta fórmula siga matemàtica en en en, en tots els sentits. Eh, eh, és més, eh, jo crec que jo crec que no es pot no es pot obviar que els eh, tant Esquerra Unida com com compromís en general han pujat. Eh, el el vot el vot de, de Podemos pot ser una part del Partit Socialista, pot ser una part haguer anat a Compromís, pot ser una altra part haguer anat a Esquerra Unida i pot ser a rescatat alguns vots de l'abstenció, que també això estic convençut, perquè si no, no té explicació que eh, l'abstenció, la, la, o, o no era previsible, millor dit, no era previsible que l'abstenció no haguera sigut major. Tot apuntava que anava a haver una abstenció major de la que finalment s'ha produït i que és possible que eh, la redirecció d'aquest vot a, a Podemos hagi eh, rescatat aquest vot per, per a la Eh, pero un, un partido en, en concreto. En todo caso. Jo crec que sí que ha hagut una, una resposta de la, de, la, de la ciutadania a l'hora de, de, de votar d'una insatisfacció general. Crec que el vot és d'insatisfacció i així eh, crec que eh, el, eh, consta per a tots. Jo és que no m'atreveix a fer eh, automàticament l'aplicació la, a l'àmbit local perquè així n'hi ha altres elements. Evidentment, eh, i, i també per comentar alguns temes, eh, algunes pinzellaetes, jo no crec que eh, el fenomen de Podemos sigui eh, completament televisiu. Crec que no. Crec que eh, n'hi havia un caldo de, de cultiu ahir. Eh, un, unes persones han sabut arreplegar aquest caldo de, de cultiu i, ex, i, i comunicar-ho extraordinàriament bé. Tot i crec que s'ha de dir, en unes idees que eh, no, són, eh, no han nascut aquest dia. Crec que eh, eren idees que estaven majoritàriament en el conjunt de, de partits de, de l'esquerra, alguns, algunes, algunes cosetes, algunes aportacions ha hagut, però poques. En general, el que ha hagut és un excel·lent treball de eh, comunicació. En la tele eh, has de comunicar bé, però també has de ser creïble. Els xarlatans es detecten i eh, en, este, en este cas eh, crec que s'ha de dir per honestitat, xarlatans n'hi han de tots els colors, però qui té el número 1 en el rànquing són les opcions conservadores, que tenen una legió de xarlatans i, eh, i no han produït el mateix, el mateix resultat que que podemos. Per tant, jo crec que dir que això és un fenomen televisiu crec que és una falta de respecte democràtic. El que ha passat és que la gent eh, té una insatisfacció, però aquesta insatisfacció és conseqüència de polítiques concretes que han disminuït la qualitat de vida de les persones. Sí que n'hi ha alternatives. Eh, això de que eh, són utòpiques és absolutament fals. Absolutament fals. Ha hagut una decisió en, es, en els anys de, la, de, de govern del, del Partit Popular, per exemple, vaig a donar un apunt, de no incrementar el salari mínim interprofessional. Bé, això era una opció. Si pogut seguir la contrària, sí, ja haguera repercutit, per a veure, si ho està demanant als Estats Units, si ho està demanant als Estats Units, si ho ha implantat Alemanya el salari mínim interprofessional, degut a la pressió del, del, del partit socialista alemà, clar, que són altres, possibles altres alternatives, però les que s'han pres han suposat un sofriment de la gent i la gent no accepta que se la faci sofrir mentre se és condescendent en les grans fortunes i es renuncia a recaudar a les grans fortunes i es renuncia a ser eh, absolutament, absolutament implacable en els corruptes on no n'hi ha hagut una resposta la que requeria la societat espanyola davant de la corrupció. En aquest cas, eh, senyor Barber, eh, Gandia pot estar, pense que orgullosa, d'haver eh, obtingut un dels millors resultats de la comunitat eh, valenciana, tot i això... que a partir de ahora pense que tendrán que continuar trabajando de galente para, para tornar a conquerir y llevar a todo. Sí, efectivamente. Lo que ocurre es que después del discurso demagógico del señor Raúl roselló que nos acaba de llamar tontos a la mayoría de españoles, a la mayoría de ciudadanos de la comunidad valenciana y a la mayoría de, de ciudadanos de Gandía, porque para él dice... Yo no, no te he interrumpido ni he interrumpido a nadie, porque él dice que los charlatanes están en el centro derecha. Por lo tanto, si el centro de derecha acaba de ser quien mayoritariamente los ciudadanos le han votado, acaba de hacernos tontos a la mayoría de los ciudadanos. Vamos a ver. Podemos es un producto que crea el señor Rubalcaba, el Partido Socialista, para restarle votos a Izquierda Unida. ¿Qué ha ocurrido? Efectivamente, ha puesto un producto televisivo, pero que le ha salido mal la jugada, porque efectivamente había un caldo de cultivo. Y ha habido. Eh, ha sido un fenómeno, al igual que ha ocurrido en Francia, que ha, que ha ganado el Frente Nacional, los radicales de derechas. O en Inglaterra, que han salido los euroescépticos. Podemos, que creado por el Partido Socialista para restarle votos a Esquerra Unida, son los mismos que han salido en Grecia, es decir, los radicales de izquierda. Yo creo que eh, Podemos eh, yo creo que, que es un partido, un producto televisivo, eh, altamente peligroso que utilizan un discurso, y no lo he dicho yo, lo ha dicho el señor Reina, eh, muy similar al de compromiso, algo que es muy peligroso, y que utilizan un discurso que saben que jamás podrían ejecutar ni llevar adelante. Hoy en España eh, los partidos de izquierdas se llenan la boca. Y acusan al Partido Popular de hacer recortes. Efectivamente, se han tenido que hacer recortes para evitar una intervención. Porque una intervención hubiese sido mucho peor que los recortes que se han aplicado. Y yo, la comparación entre eh, el programa de Podemos, que yo he podido leer algo, y el programa de compromiso, no lo he dicho yo, lo ha dicho el propio ser, señor Reina, que ha comparado pues, un poco la figura o la política o la manera de hacer política de la señora Mónica Oltra, que es muy similar a la del señor Pablo Iglesias, porque entre otras cosas lo que lleva el programa de Podemos y lo que lleva el programa de Compromís e Izquierda Unida son muy similares. Una de las cosas para que la gente nos entienda es eliminar los conciertos. Por lo tanto, la gente tiene que saber que si algún día Podemos, Esquerra Unida o el Bloc Compromís tienen responsabilidades de gobierno en la chinita valenciana, van a eliminar los conciertos. ¿Qué significa? significa que si usted tiene que trasladarse del Hospital de Gandía hasta la Fe porque le tienen que operar, las ambulancias es un concierto público privado. Eso usted no lo tendrá. Los señores de Podemos, de Compromís y de Esquerra Unida le dirán, o coja un taxi o nosotros pondremos un autobús o lo que haga falta. Eso significa que usted si va al hospital de Alcira, que es un concierto, tampoco podrá ir porque estos señores lo cerrarán, porque es un concierto público-privado. Esto significa que si sus hijos van a colegios concertados, los cerrarán y a los profesores los tirarán a la calle, porque estos señores no quieren, igual Podemos, igual el Compromís, igual Esquerronida, no quieren ningún tipo de eh, convenio ni concierto público-privado. Por lo tanto, estos discursos demagógicos, radicales, eh, es una realidad y la gente no hay que hacerla tonta. Efectivamente es un producto televisivo, yo he iniciado mi, mi intervención así, pero ha tenido un caldo de cultivo en, en la ciudadanía. En Gandía, 1.900 personas a las que yo, a las que yo no hago tontas, han confiado en esa opción. Esa opción han de saber que es muy peligrosa y la mayoría de los ciudadanos, es decir, si en Gandía hay 50.000 posibles votantes, el resto, los 48.000, han de saber que si estas opciones algún día tienen responsabilidad de gobierno, una de dos, o están mintiendo como bellacos en la actualidad para obtener unos réditos electorales, o dos, nunca podrán ejecutar, nunca podrán ejecutar lo que dicen. O tres, lo más peligroso, lo ejecutarán y nos quedaremos sin educación, sin sanidad y sin muchos beneficios que hoy en día. Lo que es el sistema, la democracia, no el Partido Popular. Muchas cuestiones, conciertos, esos se han hecho bajo gobiernos del Partido Socialista. Por lo tanto, se cargarían el sistema de bienestar español. Y esto es así, esto es una realidad. Y no estoy hablando ahora como Partido Popular, estoy hablando como ciudadano de España. Porque eh, tienen un discurso que van a eso, que ha tenido un caldo de cultivo en la ciudad de Gandía. Pues yo he observado por la foto que salió ayer en el Levante, pues bueno, hay gente a la que yo la tenía moderada, pero luego hay gente que es la, la de la que va a todas las manifestaciones, salveme el parque, salveme el no sé qué, salveme el no sé cuántos. Y cuando miras un poco el fondo, porque hoy las redes sociales eh, pues bueno, dan para eso y todos publicamos eh, lo que pensamos, da miedo ver que alguna de esas personas eh, pueda algún día de verdad eh, llegar a una institución. Miren. El Partido Popular, y lo enlazo con lo que estábamos hablando antes, es un partido con opción de gobierno, con un programa y con un proyecto de Estado, de Comunidad Autónoma y de, y de, y de Ciudad. ¿Qué problema tenemos hoy si acceden estas tres o cuatro o cinco eh, opciones políticas? Su único programa es echar al PP de las instituciones. Y ejemplos en la Comunidad Valenciana, gracias a Dios, y toco madera, no ha ocurrido. Pero ejemplos los tenemos en comunidades muy cercanas como Cataluña. ¿Dónde está Cataluña hoy? ¿Qué ha ocurrido? ganados Esquerra republicana de Cataluña. Es decir, cada vez se han radicalizado más. Estos señores son los que el próximo sábado, sin ningún tipo de respeto a las instituciones, van a rodear el palau de la Generalitat. Yo soy un ciudadano y yo digo que yo me niego a que estas personas algún día tengan una responsabilidad de gobierno. Me niego a estar gobernado por estos radicales y pienso que no es una cuestión ya de España sino lo hemos visto en Francia, el Frente Nacional, la primera fuerza política. En Grecia, que ha, que ha estado intervenida los radicales de izquierda que tengan una presencia, yo creo que, eh, de verdad, eh, los dos grandes partidos políticos, tanto el Partido Socialista como el Partido Popular, en anteriores elecciones habíamos tenido el, casi el 90% del apoyo de los ciudadanos. Hoy no hemos llegado al 50%, es un verdadero problema. Y yo creo que los electores deben de pensar muy profundamente dónde quieren ir y no dejarse llevar ni manipular por mensajes demagógicos. Ahora bien, dicho esto... Si es lo que la mayoría de los ciudadanos quiere, pues lo tendremos que aceptar, porque aquí, eh, al menos yo, acepto las eh, reglas de juego democrático. Nos quedan exactamente cinco minutos, uno por persona, por favor, señor Cases. Eh, a nivel nacional, tenemos la cara de Rosa Díez, pero UPyD, la de Pablo Iglesias, pero Podemos, pero sin Gandía, caras, pero para mí son desconegudes. No Algo que sí que vale aproparse, pero de momento, ¿quién pasa la cara en, en estos partidos en Gandía? No, això ja, ja ho ha dit jo, jo abans, no? però és que, clar, és que estem fent una lectura d'unes eleccions europees, torna a dir, en, en clau local. I ara s'ha demostrat que n'hi ha unes tres opcions emergents a la ciutat de Gandia i que n'hi haurà que, suposa que tindran que estructurar com a partit si han vist que han tingut una, un, un reflex dins de, de, de les europees. No? Jo crec que, que és bo que es diversifiqui el, el vot, eh, vinga d'on vinga, i que tot el món canalitzi a través de, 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 dels canals democràtics eh, la seva presència en, en, el respal, en el respaldo ciutadà. I, i bueno, pues el, el temps dirà, eh, Podem es té que estructurar, ja dic, i, i UPyD està més estructurada, evidentment, i, i torna a dir, pues, eh, ara tenen qui vulgui representar, pues, eh, donarà el pas. En aquest cas, eh, senyor Rosselló, ¿n hi haurà algun tipus de persona garrapata que espera que passi el gos com és, pugui ser Podemos o UPyD per a votar i enganxar-se al carro teòricament guanyador? Jo el que sí que estic convençut és que aquestes eleccions europees han sigut un tsunami eh, molt important en el, eh, en, en, el sistema, en el sistema polític. Aquell que no ho entenga i que vulgui aferrar-se a eh, el, formes que eh, són ja for, formen part del, del passat, aquell que eh, s'obstine en, que, en negar que la societat està demandant altres coses, està demandant més participació, està demandant més democràcia, està demanant tocar també eh, el, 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 la política. Possiblement hi ve un problema en les opcions que han sorgit ara perquè el ciutadà en municipal sí voldrà tocar eh, en, en proximitat però aquell que no entenga que el, el tauler de joc ha canviat en aquestes eleccions, aquell seguirà aquesta opció política no té opcions de, de futur haurà de canviar tot el món jo estic convençut que eh, el que no ho faça va ser borrat del mapa En aquest cas, senyor Pina Mònica Richard ha fet un guinyo, Esquerra Unida ha fet un guinyo també a Podemos continuaran eh, en aquesta línia o pensa que al final Eh, es, dilu es diluirá. Pues pensé que alguna cara coneguda o per conèixer ixirà en la ciutat de Gandia per representar a les forces que ara són emergents, perquè evidentment quan aquestes forces emergents pues, estan eixint i tenen en principi bones expectatives, pues, un o altre eixirà. De totes les formes, eh, podem dir-los a tota la nostra audiència i sobretot li dic a vostè, senyor Pérez, que demà li ho podrà preguntar en vivo i en directo a doña Mònica Richard, que mos ha dit que vindrà a la cafetera express. Per lo tant, demà li fa la pregunta, la enganxa, la engatilla contra la televisió i que li conte si està o no està en eixes històries. Però tinga la seguretat de que moltíssima gent estarà, perquè ara, entre cometes, cometes a cavall eh, que té bones expectatives, això li agrada a tot el món. Per tant, un o altre eixirà a la ciutat de Gandia. I en el que sí que estic d'acord en el senyor Rosselló, i sense que servisca de precedent, perquè m'he dol coincidir alguna que altra vegada en ell, és que evidentment són un tsunami, aquestes eleccions europees. O sigui, moltes coses tenen que canviar perquè hi ha hagut un toc i un avís important per a tot el món, sobretot per a les grans opcions polítiques. Què és el que passarà a partir d'ara? Doncs pues jo pense que dependrà de l'actitud personal de de cada ciutat i de cada alcalde o de cada jefe de l'oposició perquè, evidentment, uns tenen millors expectatives que altres. Jo ho he dit en un poquet... Eh d'intel·ligència. De, de a la ciutat de Gandia el Partit Popular ha tret eh, i té bones expectatives de vot, no a Xina el Partit Socialista i tampoc el bloc nacionalista valencià que s'ha estancat una vegada més i com sempre i jo estic convençut que de la mà de l'alcalde Arturo Torro i del seu equip de govern tranquil·lament connectaran en la ciutadania, han connectat molt bé en aquestes eleccions europees perquè el Partit Popular de Gandia ha tret millor resultat que el Partit Popular d'altres ciutats, d'altres municipis, de tota la província de la comunitat valenciana i d'Espanya, el percentatge és superior i per tant seguirà connectant també en la ciutadania, i anem tranquil·lament, estic convençut que el Partit Popular tornarà a guanyar sobradament i amplíssimament les eleccions a la ciutat de Gandia. Farà falta treball, sacrifici i lluita, però avui per avui, afortunadament, Gandia està ben reixida, està ben representada i està ben governada per l'alcalde del Partit Popular de Gandia, Arturo Torró. Últim minut per a vostè, senyor Barber, eh, un resumen de lo que s'ha dit, però en un minut, per favor. Jo, pues bueno, he de dir que darle enhorabuena al senyor Rosselló, porque ha logrado ponernos eh, del mismo lado, tanto al senyor Rosselló... como al señor Pina y a mí, eh, diciendo que esto, estas europeas han sido un tsunami. Yo no espero nada de los partidos que, que están fuera del ordenamiento jurídico, que no creen en las reglas de, del juego democrático, pero sí que pido dos cosas. Una, al Partido Socialista que tenga altura de midas, eh, hay verdaderos eh, líderes que están que, que, con la anterioridad, que nada tienen que ver con, con las políticas actuales, como Felipe González o Nicolás Redondo Terreros, que tenían un proyecto de partido y un proyecto de España y a nivel local, pues bueno, aprovechar este programa para darle la enhorabuena a la señora Diana Morán, simplemente solo espero que no se convierta en una Elena Valenciano, que modere su discurso y que eh, busque tender puentes, que desde el Partido Popular ya hemos comenzado a intentar tender puentes sobre el Partido Socialista para que el diálogo en este año que queda de legislatura, el diálogo y las buenas maneras, eh, pues bueno sean las que reinen en, en el gobierno en, en el Ayuntamiento de Gandía Pues yo tengo que donar disculpas al señor Reina, porque hemos... Sí. queda sense temps. Si vol afegir 10 segons, rapidíssimament. Home, sí, pensava que el discurs eh, un poc de l'aport i del recurs era propi del senyor Pina, que ha de recórrer fins i tot a la desqualificació, però sembla que s'ha apuntat també el senyor Barber, ho però els únics radicals que n'hi ha així són els que estan acusats de, de casos de corrupció, de balafiament, de, de, de retalls, d'amiguisme, i no és compromís, precisament. Pues deu ser per a contestar. Deu ser per a contestar. Bé, eh, los ciudadanos al final hablarán y yo insisto y continúo en mi discurso. No es, no es intentar dar una opción de miedo, es una realidad, lo que pasa que yo entiendo que la quieran ocultar. Bé, pues dit això, hem de posar punt i final. Moltíssimes gràcies per la seva atenció. Molt bona nit.